bueno, doncs juguem contra Lugo. Tenim en ment el partit que vam jugar a casa, on vam estar molt, molt desencertades de cara a aro, fins al punt de que es van frustrar durant tota la segona part per aquestes cistelles fàcils que vam tenir i no vam ser capaces de ficar. I bueno, volem això, no? Ser fortes mentalment, perquè venim d'una derrota, no? Teníem el partit controlat i bueno, evidentment van haver-hi factors no només per part nostra que no podíem controlar i com algunes decisions centrals i bueno, doncs és un equip jove, sempre ho diem, i hem de ser molt fortes per saber que en aquesta situació que estem, amb moltes jugadores lesionades, hem d'estar juntes, hem de bueno, pues una mica, el que sigui en castellà, no? Remar totes juntes en la mateixa direcció. I, bueno, tenir confiança en aquest grup que ha demostrat que, inclús en aquestes circumstàncies, és capaç de competir amb qualsevol equip.